Estem parlant de la mitja de Montornès que s'ha aplaçat. Albert, per això tenim nova data? Doncs sí, els organitzadors tenen previst fer-la el 15 de novembre. L'organització de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca no s'ha volgut arriscar davant l'afectació del coronavirus i ha decidit aplaçar la prova. El comitè que du a terme la preparació d'aquesta cita atlètica ja ha previst dues opcions de cara als atletes que s'havien inscrit. El pla Procicat, que posava en marxa la Generalitat aquest dimecres i que afectava els esdeveniments esportius, tenia un període inicial d'aplicació de 15 dies. Això vol dir que si no s'ampliava, s'acabava just poques hores abans de fer-se la mitja de Montornès. Els organitzadors de la prova, però, no han volgut córrer cap risc i han decidit fer la cursa més endavant. Hem fet un ajornament per després de l'estiu. De fet, hem fixat data, publicarem avui mateix la nova data, que serà el 15 de novembre. Des de dimarts estem fent els primers contactes de cara a aquest ajornament. Encara no hi havia res que obligués, però en vista de com estava transcorrent tot, de com anaven els aconteixements de ràpid, de com s'estava precipitant tot, ja dimarts vam començar a parlar amb ajuntaments, sponsors, proveïdors, de cara a un ajornament. Amb el 15 de novembre com a nova data per a la mitja de Montornès. Ara els organitzadors treballen per oferir diverses opcions als atletes que ja s'havien inscrit. Lògicament se li oferirà l'opció d'un retornament, un reintegrament de la inscripció, però nosaltres esperem que ens acompanyin. De fet, estem valorant fer un incentiu en forma de regal, de contraprestació, d'alguna coseta per incentivar que la gent ens torni a confiar en nosaltres i acompanyar al novembre. Si la mitja es farà el 15 de novembre, un dia abans, el 14, es farà la mini solidària.